Hola, benvinguts, doncs, a Llibres que inspiren. Us porto avui aquest llibre. Aquest llibre es titula Yoga, The Spirit and Practice of Moving into Stillness. Ho podríem traduir com ioga, l'esperit i la pràctica de moure'ns cap a la quietud. Moure'ns cap a la quietud. Bueno, com sempre, jo els títols els trobo suggerents. Aquest llibre és un llibre escrit per Eric Schiffman. Volia començar aquesta seqüència de llibres que inspiren amb un manual. Això és un manual de ioga, però no és només un manual de ioga, perquè té unes introduccions on explica coses molt interessants. L'Eric Schiffman, que és un professor de ioga de Califòrnia, explica els seus principis amb el ioga. Eric Schiffman, personatge superinteressant que va estudiar amb Krishnamurti, era deixeble de Krishnamurti, va ser deixeble de Krishnamurti durant molts anys, va estudiar també amb Iyengar a la Índia, i us llegiré, de fet, el primer que us llegiré serà un fragment de la introducció que ell fa en el llibre, on ell explica de quina manera va entendre de què es tractava realment la pràctica de ioga, entesa com a pràctica de hatha ioga, de ioga físic. Per mi també és un llibre molt interessant perquè aquest Eric Schiffman és un professor actual, no? Que això em sembla molt interessant, però a més el meu mestre, en Quim Altès, me'l va recomanar. Una cosa que a mi m'agrada molt del meu mestre, d'en Quim Altès, és que no és una persona gens dogmàtica i que entenia què és el que tu t'inspirava i et donava recursos i opcions perquè tu poguessis trobar el teu propi camí del ioga, allunyat d'altres professors que el que volen és que els segueixis amb ells, que ells tenen la veritat i la seva manera, no? Jo sóc una persona d'esperit lliure i necessito tenir llibertat, i Eric Schiffman justament és l'expressió d'aquesta llibertat, és el ser tu el teu propi mestre. Però això ja és avançar-me una mica. Primer us voldria llegir els fragments que he triat i començarem per aquest fragment de la introducció, on ell explica aquest moment en el que se'n va anar a Pune, el 1977, que se'n va anar a Pune, a la Índia, per practicar amb Iyengar. Tot això quan ja feia molt temps que ell era deixeble de Krishnamurti. Llavors explica d'un dia, quan estava practicant amb Iyengar a la Índia, i explica: un incident que recordo molt clarament va ser el d'aquell estiu, del 1977, va passar al final d'una classe, un dia al final de classe. Havia sigut una classe molt intensa, difícil, i durant Shavasana vaig anar molt profundament. Recordo estar molt tranquil, molt centrat i alhora molt despert. Iyengar devia notar alguna cosa, perquè després va venir i em va dir: ho veus? A Krishnamurti necessita 20 anys per acallar, aquietar la teva ment, i en canvi jo ho he fet en una sola classe. I en realitat, en certa mesura, tenia raó. La seva metodologia funcionava. No era només quelcom físic, que és el criticisme comú que reben les ensenyances d'Iyengar. Molta gent intenta descreditar Iyengar dient que el seu ioga no és espiritual, però aquí jo hi havia arribat. Era, de fet, una pràctica espiritual en el sentit més pràctic, més terrenal i més obvi. I era també obvi el que ell em va dir que era la seva intenció quan ensenyava. La seva intenció, la intenció d'Iyengar, era de donar-nos, de compartir l'experiència del ioga. No simplement posar gent a fer coses a nivell físic, sinó que, de fet, l'objectiu final de tot aquest treball físic i dur, que era realment dur, aquí especifica Schiffman, era portar-te a un estat profund de meditació. I per mi això va funcionar i estic totalment agraït, profundament agraït, el que vaig aprendre amb ell.
Fins aquí l'experiència amb Iyengar, que ens explica, no? Molt interessant aquesta cosa de que ell va sentir que la pràctica amb Iyengar, que és una pràctica molt física, era una pràctica profundament espiritual. Llavors torna a casa, no sé què, i descobreix un article d'un tal Joe Kramer que a ell li va semblar que era com una barreja entre el que estava aprenent amb Krishnamurti i el que havia après a nivell de ioga amb Iyengar. Total, que decideix anar a fer classes amb aquest Joel Kramer es posa d'acord amb en Joel Kramer i comença a fer classes particulars amb aquest senyor. I diu, en Joel i jo, perdoneu, és que ja sabeu que tradueixo directament de l'anglès, En Joel i jo fèiem ioga cada dia, al matí, molt d'hora, i al vespre. En Joel era un pou d'informació i d'experiència. Em va ensenyar els principis fonamentals de com ell feia ioga, tal i com jo us els presento en aquest llibre. És a dir, com respirar, com estirar-se, com fer moure l'energia a través del cos i les posicions, i com jugar, com restar en aquest espai del límit, a la frontera. Era una nova manera de fer ioga per mi. Em semblava quelcom realment autèntic. M'imaginava que devia ser de la manera com els antics practicaven ioga. I em vaig enganxar immediatament. Era una mica estrany, perquè recordo que un dia estava ensenyant d'una manera i l'endemà estava fent classes de ioga, ensenyant ioga d'una manera completament diferent. Però, esclar, jo havia canviat, jo m'havia transformat, jo havia madurat. Vaig necessitar una mica de temps abans de ser capaç de descriure què havia passat, però quan miro endarrere me n'adono que aquell moment és quan finalment em vaig fer meu el ioga, em vaig fer meva la pràctica de ioga. Finalment vaig entendre com es fa ioga. I va esdevenir realment clar. És intern, el ioga és intern, i aquí m'haig de parar, perquè aquest és el sentit de la pràctica. El ioga és intern, torno a dir-ho, el ioga és intern. Continuo. És una manera d'escoltar endins i de permetre'ns ser guiat des de l'interior. És una manera d'escoltar endins i de permetre'ns ser guiat des de l'interior. És a dir, de manera senzilla, la tècnica bàsica és anar cap a l'interior i escoltar i llavors fer allò que l'interior ens està suggerint que fem. Havia après amb en Joel com aprendre de la meva pròpia pràctica i, per tant, esdevenir el meu propi mestre. Millor que no pas haver d'anar sempre a l'exterior o a algú altre per trobar informació, inspiració o tècnica. Per tant, el ioga ja no era només una disciplina, no era només una cosa que jo feia perquè m'anava bé o perquè em podia ajudar a posar el cap en ordre, sinó que el ioga va esdevenir un acte creatiu i inspirat i, per tant, va esdevenir molt més significatiu i molt més divertit, molt més divertit. Deixeu-me que us doni un exemple del que acabo de dir. En les classes d'Iyengar, per exemple, Iyengar diria: mou aquest dit d'aquesta manera o estira aquesta pell cap aquí. I sempre la sensació seria que això funciona, no? Llavors diria: mou aquesta pell o roda el braç en aquesta direcció, i de nou sempre la sensació seria que funciona. Però no tenia d'on Iyengar estava extraient aquesta informació tan meravellosa, aquest detall intern sobre com les postures funcionaven. Però quan en Joel em va començar a ensenyar com crear línies d'energia, de sobte, tots aquests detalls que Iyengar havia estat parlant, dels que Iyengar havia estat parlant, van començar a passar de manera automàtica. El que faria jo seria moure energia, per exemple, a través del braç i sentiria com la pell es movia d'aquesta manera
o d'aquella manera. Com el meu dit es mouria d'aquesta manera i el meu braç rodaria d'aquesta manera, tal com Iyengar m'estava demanant. Però en lloc de ser jo el que estava a qui em deien què s'havia de fer, de ser jo qui deia o a qui em deien què s'havia de fer, va començar a ser aquesta informació que venia de l'interior com a resultat del treball energètic el que generava tots aquests moviments en el cos. De sobte vaig entendre el que d'on Iyengar extreia tota aquesta informació. Ell es guiava, rebia guia de l'interior. Ara jo podia, de la mateixa manera, moure energia per una línia i sentir el que estava passant. I llavors tenir la capacitat de descriure-ho a algú altre com mou això o estira allò. Però el mou això o estira allò no era el més important, i això m'agrada molt. El moure això o estira allò no era el més important. Això eren els efectes, sí? El més important era el fluir de l'energia i el anar a la recerca d'aquesta sensació de flux perfecte. La cosa principal era entrar en contacte amb l'interior. Una vegada has aconseguit això, ja està, ja és teu. De fet, tota la pràctica que jo us proposo, i això ho veureu en les classes que us proposo a Tramuntana Ioga, és una pràctica que justament el que va buscar és això, sensibilitzar-nos prou com per sentir les sensacions quan estem en una postura i ser capaços de començar a sentir el moviment de l'energia dins del cos i fins i tot poder-lo dirigir. Això genera una sèrie de canvis a nivell de cos, a nivell físic, perquè quan et centres, t'enfoques en l'energia, el cos intenta de manera natural alinear-se d'aquella manera que permet la màxima eficiència del flux energètic. Tal com diu aquí Schiffman, la pràctica de ioga esdevé anar a la recerca d'aquesta sensació de flux energètic perfecte. I quan comenceu a fer això, la pràctica adquireix totalment una altra dimensió. Des d'aquell moment, continua Schiffman, des d'aquell moment he sigut fonamentalment el meu propi professor. Això no vol dir que no prengui coses dels altres. Significa que aprenc coses dels altres només quan sento que diu when I am guided to do so. Quan em guien, quan l'interior em guia a fer-ho, a aprendre dels altres. I estic constantment en contacte amb el meu mestre interior. El que gaudeixo realment, especialment, és el fet que cada vegada que vaig a l'estora de ioga i faig la meva pràctica de ioga, sempre, sempre, sempre la sento com una pràctica nova. No és que vaig aprendre un dia com fer ioga en el passat i ara simplement ho estic fent. Cada sessió és un esdeveniment d'aprenentatge. Sempre sento com si estigués en el mig d'una classe de ioga dissenyada especialment per mi. Això em recorda una mica, quan ell parla del mestre interior, d'aquest seguir la guia interior i esdevenir tu el teu propi mestre, això em recorda una mica el concepte d'Ishvara Pranidhana que hem trobat. Si heu vist els capítols de filosofia que tenim publicats a Tramuntana Ioga, trobam aquest concepte d'Ishvara Pranidhana en els Yoga Sutres de Patanjali, i és aquesta cosa de connectar amb el mestre interior. És a dir, entendre que la saviesa interior ja hi és, ja existeix, i en lloc d'anar a buscar la informació fora, fer l'esforç d'entrar cada vegada més en profunditat cap a l'interior perquè
aquesta saviesa interior sigui la que et guiï en la pràctica en tot moment. I això és molt important perquè quan ens estem emmirallant cap enfora, moltes vegades volem fer el que veiem que els altres fan. Per exemple, és molt fàcil voler fer el que el profe de ioga que està guiant la pràctica està fent. Però clar, tu tens un cos diferent, estàs a un punt diferent, la teva veritat és una altra, cadascú tenim la nostra veritat. I per tant és molt important trobar aquest punt en què tu esdevens el teu propi mestre. Entrarem més endavant, us citaré un altre fragment d'aquest llibre d'Eric Schiffman, on ell parla de l'atenció i l'interès, eines essencials per poder ser guiats des de l'interior, sí? Perquè si no som capaços d'escoltar, això no passarà mai. Un altre punt que vull aquí realçar del que acabo de llegir és el tema de la curiositat. Ell diu, cada pràctica és una pràctica nova, no és en algun moment de la meva vida he après a fer ioga i després ja està, és com vaig repetint el mateix. No, no, cada vegada que em poso a fer pràctica, si realment el que estic fent és fer aquesta escolta cap a l'interior i veure això on em guia, cap on em porta, és una pràctica nova. Això vol dir que l'actitud que haig de tenir mentre estic practicant sempre és una actitud de curiositat, és fer aquesta pràctica amb els ulls d'un infant. Si jo, això ho dic també en algun altre moment ho diré en algun altre moment comentant algun altre llibre, perquè són temes recurrents, però si jo vaig a fer una pràctica amb la sensació que ja sé quina és l'experiència que tindré, ioga no estarà passant mai, perquè ioga és viu, és vital, és canviant, no és quelcom fixe. Sí? Molt bé, continuo. Encara estem a la introducció d'aquest llibre, molt interessant. Més important encara és que he après a relaxar-me i a confiar en el moviment de la vida. La vida m'ha demostrat que hi puc confiar. He après a voluntàriament anar amb el flux i, per tant, gaudir de la vida amb més profunditat. Quan alguna cosa em preocupa o quan tinc por, quan em sento esporuguit, simplement em dedico a relaxar-me i per un moment tinc menys por, em sento menys esporuguit, menys preocupat. I llavors, de cop o gradualment, allò que m'estava preocupant em pal·lideix en comparació amb el moment actual, sempre present, i aquesta immensitat benevolent de la vida que està aquí davant, mirant-me a la cara, i torno a una percepció més acurada de la vida, del dinamisme de la situació que em preocupa. I què fer per resoldre-la? I això és ioga. Ioga no és tocar-se els dits dels peus o posar-se sobre el cap o plegar-te com un lotus. Ioga és com fas allò que fas i com vius la teva vida diària en base al present moment, moment a moment. Aquest llibre és un manual d'instruccions de com fer això. És un llibre on treballem específicament amb la pràctica de ioga, com meditar i l'art d'escoltar interiorment per ser guiats. I això és del que va. Aquest llibre, que és un manual de ioga, va d'això, però fixeu-vos amb quina profunditat, des de la introducció, ens explica a través de referències de la seva experiència personal o de la seva història personal i de reflexions que ell fa, ens explica de què va realment la pràctica de ioga i que la pràctica de ioga no és fer postures, sinó justament aquesta escolta interior, aquest permetre buscar el perfecte fluir de l'energia que ens ha de permetre rebre constantment informació de dins que ens guiarà. Molt bé. Resumint, doncs, diu Schiffman,
Ioga és intern, és una manera d'escoltar internament i de ser guiats des de l'interior. Per tant, la tècnica bàsica és anar cap a l'interior, escoltar i llavors fer allò que se'ns suggereix que fem. Ioga és un acte creatiu i inspirat, més significatiu i molt més divertit. El tema o la tècnica de ioga és moure'ns cap a la quietud per ser guiats des de l'interior i llavors tenir el coratge necessari per fer allò que se'ns demana des de l'interior. D'aquesta manera, tu esdevindràs un ésser inspirat, inspirador i significatiu. La quietud és dinàmica, és moviment sense conflicte, és vida en harmonia amb si mateixa, això no ho sé traduir, perdoneu. Pot ser experimentada sempre que hi ha una total i inhibida i no conflictuada participació en el moment en el que estàs. Quan tu estàs de tot cor present en allò que estàs fent. Quan tu no estàs de tot cor en allò que estàs fent, sinó que preferiries estar en un altre lloc diferent d'on estàs ara, hi ha unes parts de tu que comencen a tancar-se, esmorteir-se i que no volen participar d'allò que estàs fent. Per tant, la teva circulació energètica esdevé constrenyida, no hi ha un fluir energètic lliure. I la força viva i creativa no pot fluir lliurement pel teu cos. El flux de la teva energia i la quantitat de força vital que flueix a través teu comença a disminuir. Això és molt important. És a dir, si no estem aquí presents, sinó que estem dividits, és a dir, una part de nosaltres vol estar aquí però l'altra vol estar en un altre lloc, l'energia no flueix adequadament. La quietud succeeix quan ets capaç de relaxar-te en l'interior i hi ha harmonia amb tu mateix. Quan t'experimentes en quietud, és a dir, quan dediques la teva atenció no dividida, totalment focalitzada, a experimentar la veritat de qui tu ets, l'experiència que tindràs serà lliure de conflicte, calmada, d'una pau dinàmica i perfectament centrada amb energia vital molt abundant. Ioga, doncs, és una manera de moure'ns cap a la quietud per tal d'experimentar la veritat de qui nosaltres som. I això és molt interessant perquè des del principi les qüestions que s'han plantejat, una de les qüestions principals que s'han plantejat els ioguis des de temps immemorials és Koham. Koham vol dir qui soc. I aquesta pregunta, qui soc, és una de les preguntes que ha fet que el ioga esdevingués el que és una ciència de l'autoestudi. Aquesta cosa d'estar-se observant i escoltant constantment per rebre la informació de la veritat de la nostra essència des de l'interior. No és una reflexió intel·lectual, sinó és quelcom que sentim, que experimentem. I per tant aquí Eric Schiffman, quan diu això, connecta perfectament amb aquesta recerca que ha inspirat els ioguis de tots els temps. Ioga és una manera de moure'ns cap a la quietud per tal d'experimentar la veritat de qui som. També és una manera d'aprendre a estar centrats en l'acció, de manera que sempre tinguis la perspectiva més clara d'allò que està passant i, per tant, siguis capaç de respondre de la manera més apropiada. Ioga no és l'única manera de fer això, òbviament, però és una manera excel·lent. I aquí això m'agrada molt, que ell es prengui el temps de dir ioga no és, òbviament, l'única manera de fer això, m'agrada molt. Perquè a vegades els ioguis, com
la gent en general, tenim aquesta cosa de mirar-nos al melic i de pensar-nos que nosaltres tenim la veritat absoluta. I no. Allà on nosaltres hi arribem a través del camí del ioga, d'altra gent hi arriba de tantes altres maneres. Ioga és només un camí, no és el camí, sí? Siguem clars amb això, perquè cada vegada que som dogmàtics ens estem allunyant del ioga. I continua, diu, deixa anar tot allò que penses que saps sobre qui tu ets i observa què és el que queda. Quan ho fas, quan de manera voluntària abandones aquelles avaluacions contradictòries sobre qui tu ets i de manera valenta intentes anar amb més profunditat dins teu per tal d'experimentar-te directament, et trobaràs amb una nova experiència de qui tu ets. Sentiràs aquesta energia creativa que és la vida que hi ha en tu. I llavors començaràs a definir-te i a pensar sobre tu mateix d'una nova manera molt més expandida. I per tant el teu món canviarà espontàniament. Perquè en la mesura que el concepte sobre tu mateix canvia, això t'alinea cada vegada més amb allò que és realment veritat. Aquest concepte és molt interessant. Quan et transformes, tot s'alinea al teu voltant. Es produeix una nova visió. O sigui, no és només un canvi interior, sinó que comences a percebre la vida d'una manera totalment diferent. Però bueno, això és una experiència, us hi trobareu a mesura que aneu practicant ioga. I us llegeixo l'últim fragment que us he triat avui, els últims fragments que us he triat avui, en què parla de conceptes que a mi em semblen molt interessants i que jo repeteixo molt sovint a classe i fa molta gràcia perquè cada vegada que llegeixo textos i trobo coses que jo estic practicant, te n'adones que quan ens posem a practicar ioga, tots, si fem aquesta recerca profunda, tots arribem a les mateixes conclusions. És a dir, la pràctica espiritual ens porta a tots cap a les mateixes conclusions, no? Diu: el creixement és dolorós quan et resisteixes al canvi. La majoria de nosaltres tenim una inclinació natural per resistir-nos al canvi amb la intenció de mantenir-nos còmodament sense canviar. Però la vida és canvi. El canvi passa, especialment quan tu estàs involucrat en un procés poderós de transformació com és el ioga. Creixes. No pots no canviar. No pots no canviar. És simplement tal com és. És així. És com les coses funcionen. Per tant, per tal de mantenir-te còmode mentre creixes, has de permetre't fluir amb els canvis i no intentar mantenir-te exactament igual. De la mateixa manera que compres un parell de sabates noves pel teu fill o per la teva filla quan els hi creixen els peus, és raonable, perquè no seria raonable que continuessin portant les seves sabates preferides, encara que siguin les seves sabates preferides, quan ja no els hi van bé, sinó que tu el que fas és llançar les velles i comprar-ne unes de noves, amb el creixement espiritual és exactament el mateix. Encara que això vulgui dir deixar anar coses a les quals tu estàs bastant enganxat, si et resisteixes al canvi és dolorós, però si en canvi acceptes el canvi i et permets deixar anar tot allò que ja és vell i ja no et serveix, el procés és molt més plaent. La confiança necessària per fer això arribarà de manera natural de la pràctica. Amb la pràctica aprens a obrir-te relaxant-te, tenint menys por
i esdevenint cada vegada menys defensiu. Estar a la defensa o portar cuirasses és el que crea aquesta incomoditat associada amb el creixement. Els canvis comencen a passar. Canvis que potser d'entrada no t'agraden gaire, sí? Canvis que potser d'entrada no t'agraden gaire. I en lloc de fluir amb el canvi i créixer, molts de nosaltres escollim d'aturar el procés, oblidar-nos d'aquests canvis en un intent de mantenir-nos exactament tal i com estàvem una estoneta més. Perquè és allò conegut. Comentari meu, això, perquè és allò conegut i sempre estem més còmodes amb allò conegut que no pas amb allò desconegut, nou, que ens fa sentir insegurs, perquè no ens dona sensació de seguretat. D'això en parlarem bastant en el proper llibre, ja ho veureu, no us ho avanço, però tema molt interessant. És a dir, hem de tenir la capacitat d'entrar en el desconegut, de sentir-nos una mica insegurs. Bueno, és part del creixement i és part de la pràctica de ioga. Si anem a fer pràctica de ioga i no estem predisposats a que això sigui així, a que hi hagi una certa incomoditat, és a dir, si pensem que el ioga sempre serà plaent, no avançarem. Hem de permetre la incomoditat amb la màxima lucidesa possible. Ok, seguim. Ens contraiem per tal de protegir-nos. Aturem la pràctica just quan comença a funcionar. Normalment, quan comencem a canviar de maneres que no havíem anticipat. Moltes vegades ens posem a fer la pràctica de ioga amb unes expectatives en concret. Per exemple, vull guanyar més flexibilitat. Aquesta és una molt comuna per començar la pràctica de ioga. O vull més pau mental, menys comuna, però també comuna. Però tenim unes expectatives i per tant estem preparats per fer els canvis en aquest sentit. Però el que passa quan ens posem a practicar ioga és que apareixen altres canvis que nosaltres no esperàvem, que no havíem previst, que s'allunyen dels motius pels quals ens vam posar a fer pràctica, però que són part d'aquest creixement i d'aquesta transformació. Per tant, repeteixo, diu, aturem la pràctica en el moment que comença a funcionar. Normalment, quan comencen a haver-hi canvis, comencem a sentir canvis de manera en espais que no havíem anticipat. Això és perquè allò que és bo per nosaltres no sempre ho reconeixem com quelcom bo des de l'inici. És bastant comú que tinguem por, que ens posem a la defensiva, que ens autoprotegim, que desconfiem del procés i que tornem a les maneres antigues de fer, els vells patrons. El problema, quan fem això, de totes maneres, és que descobrim que és més dolorós intentar no canviar. I quan entenem això és quan comencem a permetre que el canvi es faci, es produeixi i que no hi hagi resistència. Te n'adones que és un moviment cap a la realització. I quan ja no estàs resistint el creixement, experimentaràs aquest creixement com quelcom menys traumàtic i que et produeix molta més joia. De fet, és molt gustós, senta molt bé, fluir, entrar en el flux i créixer. I l'últim fragment, que us l'avançava abans, on us parlo de l'interès, l'atenció i aquesta capacitat de gaudi. Ell hi dedica un capítol sencer i és molt interessant, i jo d'aquest capítol sencer us en llegiré pràcticament tot. Diu, és molt difícil parar atenció a quelcom que no t'interessa.
Però també és molt difícil interessar-se per quelcom si no hi estàs parant atenció. Per exemple, podria ser que estiguessis mirant la millor pel·lícula del món, però si tu estàs pensant en qualsevol altra cosa i no estàs parant atenció a la pel·lícula, et perdràs aquelles coses que fan la pel·lícula tan interessants. I no l'apreciaràs o no la gaudiràs tant com hauries pogut fer. Per tant, interès, atenció i gaudi estan totalment interrelacionats. Això m'agrada molt, perquè moltes vegades practiquem pensant que, el que volem de la pràctica de ioga és gaudir-ne. Però si no ens interessa la pràctica de ioga i no estem parant atenció al 100% i de manera no dividida a allò que estem fent, és molt difícil que la gaudim en profunditat. És evident que si no estàs interessat en fer ioga en aquest moment, hauries d'estar fent qualsevol altra cosa. O potser estàs interessat en fer ioga, però tens una gran dificultat a mantenir la teva atenció durant períodes més llargs de temps. Això és una de les dificultats amb la que ens trobem quan fem pràctica de ioga. I justament la pràctica de ioga és anar augmentant la nostra capacitat per mantenir-nos atents el més estona possible. I això requereix pràctica, com tota la vida requereix pràctica. La pràctica de ioga és això, atenció continuada, atenció continuada. Això és la pràctica de ioga. Cada respiració que fas et permet, t'ajuda a mantenir-te aquí i ara, a tractar aquest moment com quelcom realment important i a afirmar de manera repetida el fet que ara estàs exactament allà on vols ser, fent exactament allò que vols fer. Fliparàs, perdoneu, però és que no he trobat una millor paraula, fliparàs de quanta energia de sobte tens disponible en el moment que aconsegueixes fer això. Quan no estàs ja desitjant ser a una altra part diferent d'on estàs ara, descobriràs que l'energia sempre hi és i que és molt abundant. Quin esperaries que fos el teu entusiasme ple i la teva resposta quan el teu cos, la teva ment, el teu cor, la teva atenció i el teu interès estan tots en un sol lloc. El teu cos, la teva ment, el teu cor, la teva atenció i el teu interès estan tots en un sol lloc. Quan la teva atenció ja no està dividida o dissipada a través del conflicte, la indecisió, el fer les coses a mig cor, el que experimentaràs serà un increment d'energia i una sensació d'estar molt més viu. Aquesta sensació de vitalitat, de sentir-te viu, va molt relacionada amb la pràctica de ioga quan realment fas la pràctica de ioga com l'has de fer, que és com aquí ens l'està suggerint Eric Schiffman. Això és realment molt interessant perquè, a no ser que siguis un principiant total i absolut en la pràctica de ioga, te n'adonaràs que la teva ment es cansa molt més abans que no pas el teu cos. Quan la ment comença a cansar-se, llavors el cos comença a sentir-se cansat. Quan el teu interès comença a desaparèixer, a flaquejar, esdevens menys atent. Comences a pensar en altres coses, comences a desitjar estar en algun altre lloc i la teva energia se'n va cap a una altra banda. Comences a tractar el teu cos i la teva pràctica amb menys cura, amb menys respecte i de manera automàtica, però no sorprenent, el teu cos, seguint els dictats de la teva ment, perd la seva energia i comença a cansar-se. Però si et mantens clar amb tu mateix que això és el que vols estar fent ara en aquest moment, seràs capaç de mantenir el teu interès i la teva atenció per períodes de temps més llarg i la teva capacitat per atenció anirà augmentant i de la mateixa manera que augmenta la teva capacitat per atenció, augmentarà la teva energia i també la teva energia física. Per tant, l'actitud mental és
és l'origen de l'energia i l'entusiasme i això ho aprendràs molt ràpidament en ioga, sí? És a dir, el combustible és l'atenció, l'actitud mental, l'interès que tinguis. Això és el combustible. L'interès és la clau. Estar interessat en la qualitat de la teva participació, en descobrir què és el que realment t'interessa, en notar què atrau la teva atenció i què et motiva, en sentir els canvis de marea, quan comences a estar menys interessat i per què és el que et torna a la vida, el que et torna a l'interès, notar les fluctuacions en l'interès, com en alguns moments estàs més interessats que en d'altres moments. Aquest és l'únic cor del ioga i el cor de la vida. I comprèn que si la qualitat de la teva participació és a mitges, fragmentada, en conflicte, aquesta serà la teva experiència i no serà ni tan satisfactòria ni tan plena com hauria de ser. No és que hauries d'estar a tot cor i totalment atent. És que cada vegada més voldràs estar totalment present, atent en el moment, perquè aquesta consciència que tindràs d'aquesta experiència et donarà una joia infinita. D'aquesta manera és possible fer de cada moment específic de la teva pràctica de ioga un moment de gaudi i totalment significatiu. Això és molt important. Perquè cada moment de la teva pràctica de ioga el puguis gaudir i sigui significatiu, cal que estiguis totalment present. No pots tenir una part de la teva ment o del teu cor o de la teva ànima o del teu cos fins i tot en algun altre lloc. Val la pena aquest petit esforç que et requereix, aquesta disciplina d'estar mentalment present i atent amb allò que està passant en cada moment. La manera de mantenir-te més interessat és mantenint la teva atenció en allò que està passant actualment. Entrenar-te a restar en el present. Específicament, estar amb la respiració i amb la sensació de la postura. Només sentiràs la postura parlar-te si estàs escoltant i parant atenció. De vegades practicaràs amb vigor, de vegades practicaràs amb suavitat i la majoria de vegades serà quelcom entre l'un i l'altre, perquè el ioga no és mecànic. La clau és l'interès i el truc és estar atent en el moment que et permet el màxim entusiasme i resposta. La qualitat de la teva pràctica de ioga i de la teva vida depèn només de en quina mesura estiguis interessat en allò que estàs fent. L'interès desencadena l'energia de la passió i la passió s'expressa com a qualitat. I ja està. Fins aquí el que us porto avui. Em quedo amb això, que ho tinc subratlladíssim, que diu ioga no és mecànic, ioga no és mecànic. El ioga és viu, està en moviment constant. Pensa que diu moving into stillness. I hi ha un moment del llibre que no us he llegit, però ell explica molt clarament que aquesta quietud que estem cercant no és una quietud, no és l'absència de moviment, sinó que és justament el contrari. És
abundància de moviment en total harmonia. I torno a la frase que he destacat, que és: el ioga no és mecànic, sisplau, sisplau, sisplau. Quan aneu a fer pràctica de ioga, no ho feu d'una manera mecànica, no entreu a fer la pràctica sabent-ho tot ja, sinó que mantingueu l'interès, l'atenció, aquesta curiositat, i feu de la vostra pràctica una pràctica viva, perquè llavors és quan realment serà significativa i transformadora. Sí? Doncs res, Eric Schiffman, professor molt interessant. Arrel de tot això, d'entendre tot això, ell va decidir començar en les seves classes a fer una part de la classe guiada i l'altra part de la classe, diria que meitat i meitat, sense guiar. És a dir, que el que va començar a fer és donar a la gent la responsabilitat de fer aquesta escolta cap a l'interior que la pràctica de ioga ens demana i de rebre aquesta guia des de l'interior. Però això s'ha de practicar, perquè si sempre practiques amb algú altre que et guia i no aprens a escoltar des de l'interior, doncs és una cosa que no practiques i per tant és una eina que no tens. És obvi que és una eina que també es pot practicar mentre algú et guia. Algú et guia, però tu fas la teva escolta i tu sents si en aquella postura pots anar més enllà o no, com l'has d'acabar d'alinear, comences a fer aquesta petita feina. Ara, la gran feina realment ve quan tu t'atreveixes a posar-te a l'estona de ioga sense haver decidit què faràs i que et surti una pràctica ella sola de manera natural. Doncs res, us animo a que practiqueu lliurement, exploreu una mica Eric Schiffman, l'autor que us porto avui, molt, molt, molt interessant. I ens veiem al proper, a la propera sessió de Llibres que inspiren. Adéu!